crisi econòmica gravíssima galopant. Senyor Mas, 45 segons, què proposa per sortir-ne? Miri, crèdit a l'empresa, liquiditat, què vol dir això? Cal que tinguin un fill de ruta i que no creïn confusió permanent. Senyor Puigcercós. Molt ràpidament. Aquest és un fill de ruta, perquè ho he dit abans, se'n van a Madrid, se'n queden una bona part allà, però dit això, l'altre fill de ruta, la gent de Catalunya que va anar a la manifestació el 10 de juliol, i això què vol dir? Fill de ruta, el Tribunal Constitucional, fill de ruta, el Partit Popular, fill de ruta, el Partit Socialista Obrer Espanyol. Això és el que defensa Esquerra Republicana. Senyor Montilla, PSC, bona nit i bona hora. Bona nit. Vostè ha anunciat que no es tornarà a presentar, que aquesta és la seva última contesa electoral. Ho faig per convicció perquè crec que dues legislatures és suficient i que... Bé, jo no tinc vocació de jubilar-me en el càrrec. Vull dir, segurament hi ha altres que ho tenen, jo no. Senyor Mas. A veure, anem a lo pràctic, jo diria. Anem a lo pràctic, no? Cal canvis de govern que generin confiança. Que hi hagin uns lideratges, uns governs cohesionats, que tinguin un fill de ruta. Un moment, sisplau, senyor Puigcercós. Tot apunta que aquí tenim, doncs, com deia, dos fills de ruta, no? Com es nota que hem aturat l'aire condicionat, que ara no volen marxar. A la primera part no ha sigut així. Sí, sí, vaig tremolant, però ara ja no. Moltes gràcies per fer-m'ho fàcil, per bé que vostès no s'imaginen que aquesta és una feina molt ingrata, la meva. Gràcies i bona nit.